La Federació Internacional d'Hoquei, conjuntament amb la Federació Espanyola i la dels Països Baixos, han presentat aquest dijous el logo oficial de la Copa del Món Femenina, que s'iniciarà el proper 1 de juliol del 2022 i de forma simultània a les ciutats de Terrassa i d'Amstelveen i que s'allargarà fins al dia 17. La imatge triada barreja els colors vermell i taronja, característic de les seleccions anfitriones, Espanya i els Països Baixos, ja classificats pel Mundial, de la mateixa manera que Bèlgica, Anglaterra i Alemanya, que van aconseguir el bitllet a l'europeu disputat fa unes setmanes. A aquests 5 equips s'han d'afegir els altres 11 que han d'aconseguir la seva classificació i que completaran el cartell de les 16 seleccions participants a la Copa del Món. Durant aquest any, fins que arrenqui la cita mundialista, totes les accions que es desenvolupin i que estiguin relacionades amb aquest esdeveniment portaran aquesta imatge identificativa que segueix el format utilitzat en edicions anteriors. Comença, doncs, un compte enrere que ja es veurà reflectit en poques setmanes quan s'iniciïn els treballs a l'Estadi Olímpic, escenari dels partits del Mundial.